Gràcies, honorable senyor cònsol, per aquestes paraules boniques que m'heu dit, un cop de broma de que no se sap mai, però és que és una mica veritat, no se sap, però realment, visita pastoral segurament que sí, perquè el que havien fins 7 anys més, dubto molt que li faci el papa esperar el coadjutor, però a vegades els atormenten els coadjutors i els hi allarguen, no? Però no. Molt bé, honorables senyors cònsols i tots els altres honorables autoritats que avui sou aquí, amb els molt il·lustres també ministres i altres que us heu fet presents, nosaltres el senyor Ambaixador i senyores i senyors que sou presents avui en el comú de Sant Julià de Lòria. Senyor rector, una salutació, l'antic raonador. És un gran goig, un cop més, dur a terme una nova visita pastoral a l'estimada parròquia de Sant Julià de Lòria. Per tercera vegada, com s'ha posat en relleu, en el meu pontificat. És un goig especial trobar-me en aquesta venerable casa comuna, que a més us llueix sempre tant, bonica, antiga, i que, per més que després se'ns hagi fet petita, però és una casa que respira tota ella, aquestes tradicions, precisament, del nostre país. És un goig perquè ets que el representeu tot el comú i governeu aquesta parròquia, que teniu cura del bé comú de tots els lobredians i els que venen a visitar-nos. Una visita pastoral, ja ho sabeu, és una antiga tradició de l'Església que ofereix un moment privilegiat perquè el bisbe es trobi i s'interessi per la vida dels batejats de cada parròquia, per conèixer les seves necessitats, els seus anhels, per animar-los, per ajudar a l'esperança, per estimular a la vida social de la nostra parròquia i a la vida cristiana de la comunitat de fe de la nostra parròquia. I per reforçar, en el meu cas, els vincles de comunió i per portar pau i esperança. En tot, la visita va més enllà de la comunitat cristiana, tots ho sabem i ho entenem, no? Aquesta és també l'idiosincràsia del nostre país i de la nostra relació entre el bisbe, el príncep i els feligresos i la totalitat dels ciutadans. Fem els vincles històrics que ens uneixen són molt grans, són molt grans, van molt més enllà de la comunitat cristiana. Per conèixer la realitat, compartir, reflexionar junts sobre les dificultats i els reptes que vivim, per veure com podem afrontar-los conjuntament, cadascú des de les seves responsabilitats. Per això, en aquests dies, tot just hem començat, però ja hi ha hagut unes trobades bastant intenses, des de l'assemblea parroquial, la qual dona molt el resum del que viu la gent i es van fer grups i se'n passaran les conclusions del que ells han reflexionat, fins a també hi ha algunes reunions amb Càritas i amb alguns altres, a part amb els sacerdots i els que hi col·laboren. Per tant, gràcies per avançada, per aquesta disponibilitat del que jo vaig veient, del que jo vaig captant, del que voldria després potser intentar que creixés, que estimular en la societat, en la parròquia. Vull agrair la sempre bona i tradicional col·laboració d'aquest comú amb l'Església de Sant Julià de les Valls, que es mostra particularment en esdeveniments tan importants com l'aplec de Canòlic, no cal dir-ho, sempre un esdeveniment tan i tan important, no? Devoció tan estimada, vam poder portar-li la imatge de la Mare de Déu amb l'anterior comú, el Papa a Roma, que va ser una festa molt bonica i joiosa, i vam regalar un imatge de Canòlic, que per tant tenim i sabem que Canòlic està al Vaticà també, no? Cosa que també ens alegra, que és evident, no? I a part d'aquesta plec de Canòlic i tot el que va significar l'any passat, que celebràvem els centenaris doncs, tan llargs, no?, d'aquest esdeveniment, alhora el festival Canòlic Music, que tindrà lloc de
biopsies, no? I que no deixa de ser un fenomen bastant important per a tot el país, tot el país andorrà, però sobretot també més enllà, Catalunya, l'estat espanyol. Ens agradaria que pogués ser un festival que s'anés, diguem, assentant, i com és ara, amb aquests músics que avui fan arribar a la societat actual, als joves cristians, una nova manera de viure l'expressió artística que sempre ha d'acompanyar també a la fe. I aquest és el festival canònic. Alhora, també un festival de cinema espiritual que ha anat arrelant-se i que hi participen tots els tres sistemes que tenim nosaltres al país, cosa que no deixa de ser una fita molt, molt important. No? I alhora també els adults ens hi apropem. I el cinema, com sabeu, és un art que molt global i molt estimat també pel jovent. De tal manera que amb el TikTok i tot això, doncs tothom esdevé director de cine ja. Quasi bé, no? Ja, a part del senyor rector, que ja té una cosa per gravar-se, que va mai a ballar a casa seva. I alhora, doncs tants i tants que els joves que saben fer petits vídeos, no? I que avui és una manera nova de comunicar-nos, no? Que és així, no? Tot té renovació i creixement. Estic convençut que aquesta col·laboració institucional, que com us deia, aquí ha estat tan important i necessària, l'Església la sabrà també d'endavant, les seves institucions públiques, aquí, com a comú, el representant d'aquestes institucions, i la parròquia, com a comunitat cristiana, amb les seves missions i responsabilitats diverses, tenim el deure de cooperar pel bé del servei de tothom, de les persones. Les persones no són uns compartiments estancs, no ho som. Les persones són una unitat, però després de reflexionar-hi podem veure que té unes dimensions diverses. No? Cadascú dels que actuï amb aquestes dimensions diverses és bo que es conjunti perquè la persona és única, no? La persona és única. Ho estem veient dissortadament aquests dies amb aquesta tremenda patent, en aquesta desgràcia tan gran tant del País Valencià, d'algun lloc de Castella i d'Andalusia, del país veí, i que la sensibilitat de tots ens porta a patir amb els que pateixen. No? Però ens adonem d'això, precisament. Aquestes persones necessitaran ajut, necessitaran caliu, escal, també es veurà el moment que enterraran les seves víctimes mortals, però també necessitaran solidaritat, i necessitaran també que les autoritats hi siguin a prop i que potser entre tots millorem la capacitat de poder-nos comunicar. No? Ara, avui dia, doncs, tot això és un món nou que va creixent, però a poc, amb els drons i tantes altres coses, potser serà de nou millorable, no? I perquè sembla que les comunicacions els han pogut fallar. No? Per tant, aquí també hi haurà un camp molt, molt bo de nou per a col·laborar. Jo simplement no recordo que l'Església ha fet grans aportacions. Per tant, em toca de dir-vos-ho perquè també hi siguem atents com a autoritats. No? També jo m'hi poso amb vosaltres i al costat vostre. L'Església, amb les seves institucions caritatives, educatives, culturals i també de solidaritat i d'ajut als necessitats. Fan, en la nostra societat, una atenció gran des dels malalts i els col·lectius més vulnerables, però també els més creatius. Aquesta parròquia de Sant Julià doncs és també la que té la universitat i té tantes altres institucions també universitats. Això és un honor per a Sant Julià i una responsabilitat alhora, no?, de que tot aquest saber pugui revertir bé dels ciutadans. En el cas de Sant Julià, sé que el Comú valoreu molt la tasca de la parròquia de Sant Julià i Sant Germà, amb un dinamisme que té, i també la Càritas parroquial, que ha estat puntera en algunes accions solidàries, pensem en Ucraïna, us ha fet
tot Andorra era l'enveja de tot Andorra, perquè d'aquí van sortir aquells tràilers, no? Aquell tràiler tan important per a Ucraïna, i ho vau aconseguir entre tots, perquè és tot Andorra que hi va col·laborar, però és des d'aquí que es va organitzar, no? I això doncs, també és un honor per a la ciutat. Ens convé ser excel·lents i l'excel·lència a la universitat, clar que sí, amb l'ensenyament també important de formació professional, tenim aquí el senyor ministre, és tan important perquè el jovent això també descobreixi que la formació professional feta de qualitat com nosaltres es fa aquí a Torre, doncs també és molt futur per a la joventut, no només els universitaris de doctorats i graus o doctorats, sinó també aquest altre treball que es fa digne i que es fa ben fet, no? Per tant, jo us valoro, un gran dinamisme. Des d'aquí, des de Càritas Parroquial de Sant Julià, ajudem molt a la presència al centre penitenciari, avui de dol. Doncs volem també això, no? Ens hem de ser conscients que també necessitaran els que estan privats de llibertat, doncs necessitaran voluntarietat de gent que vulgui ser. Jo escoltava l'altre dia, ja dilluns, no? Va ser dilluns a la tarda, com a Càritas Parroquial, des del senyor Badia, que havia començat molt, i era un home que va anar fent tant perquè això fos així, un feligrès i ciutadà de Sant Julià, però després ho han continuat i ho està continuant. Arribar al centre penitenciari, donar estímuls a les persones que allà estan privades de llibertat, és molt important també per la salut mental, personal, espiritual de tots ells. I això, Càritas d'aquí, té aquesta dimensió. A vegades poc coneguda, però és el voluntariat que hi va més assíduament. També dir-vos que les arrels culturals i polítiques del Principat d'Andorra es troben vinculades a la fe cristiana, a l'acció de l'Església. És molt significatiu que el manual Digest afirmi en el seu llibre primer, allà al capítol 13, que la religió catòlica és corona, diu, de les valls d'Andorra, i demani les seves màximes que es tingui cura de la fe cristiana, pel seu valor per la societat i per la conservació de l'Estat. Tot i el temps transcorregut i els grans canvis socials, encara avui una part important de la població del Principat s'identifica amb l'Església Catòlica. Més enllà del factor decisiu del bisbe d'Urgell per a la independència nacional, la fe cristiana ha deixat una empremta inesborrable en la cultura del país. Aquesta empremta, que canta el nostre himne nacional, s'expressa en els valors ètics cristians i cristians més àmpliament compartits, en la vitalitat de les comunitats i institucions cristianes, en els costums tradicionals més estimats del poble andorrà, de les seves institucions, en els vincles amb els pobles veïns i les societats europees, o en el seu extraordinari patrimoni monumental i artístic. En darrer terme, la fe de l'Església dona sentit i esperança a la vida de moltes persones, i en proclamar l'amor com a nucli essencial de la persona i el que la fa feliç, estimar i ser estimat, que no has d'aprimar molt, els que venim de la filosofia, doncs hem de trobar, emparar-nos en això, què és el que fa feliç i a tothom. Doncs estimar i que t'estimin. Jo no em trobo de millor de definició, Se pot dir moltes, però aquesta és la que arriba més a tothom. A més, tothom l'entén, no? I per tant, aquí, entre tots, hi hem de poder fer una bona aportació per fomentar una vida social rica, plena, fecunda. Estimats cònsols, consellers, autoritats, vull subratllar l'extraordinària importància de la missió confiada als comuns. Són molt importants els comuns, Ja ho sabeu, i ja m'ho crec que ho coneixeu, no? Però el nostre país s'oblida molt que té aquesta dimensió més, potser podríem dir, federativa, que és el que l'ha marcat al llarg dels segles, no? I això no ho hem d'oblidar, No ho hem d'oblidar. Després hi ha els quarts, que també treuen el cap, els quarts, I volen ser tinguts i estimats. Vosaltres en teniu de quarts, també, Per tant, doncs, atenció a
aquesta, diríem, presència que es va fer la democràcia necessita aquesta participació, eh? Que les persones s'hi puguin sentir, que són membres actius, que són membres actius. Per tant, els comuns, que són d'origen immemorial, són peça essencial de l'entramat constitucional consagrat per la Constitució i l'administració més pròxima a la ciutadania, preservar-ne la seva estabilitat, la qualitat dels seus serveis i la seva democràcia interna ens fa un gran bé. Per això els demano també, com intento fer sempre a tots els comuns que visito, que el vostre servei a Sant Julià es mantingui sempre orientat pel desig de fer la millor política, la més excel·lent, una política adreçada al servei del veritable bé comú. Una política amb mirada llarga, eh? Mirada llarga, una perspectiva del país sencer, del nostre entorn. No estaria bé un comú que es tanqués en si mateix. El país no s'acaba amb Sant Julià. Té tota una dimensió molt gran. Són 7 parròquies, hi ha guards, hi ha persones que són de sempre, de totes les famílies més arrelades, però també nouvinguts, persones que s'hi van adaptant, que es fan fer seu el Principat amb la seva llengua i la seva cultura. Haurem d'estar-hi tots molt atents, no? Mostrant sempre una visió ampla i realista, però a vegades amb principis i amb valors, amb obertura a tothom i receptivitat. Una política que, sense renunciar a un programa de govern que sigui determinat, que són els que els ciutadans li han donat en aquell moment que governin ells, això és veritat, però que es fonamenti amb un diàleg amb totes les altres sensibilitats. Jo us ho demano molt, això, amb tots els col·lectius, i que promogui la participació de tots, que escolti, que aculli les aportacions constructives de tots els consellers, de tots els grups polítics, en el govern o en l'oposició, amb la voluntat d'integrar i construir consensos, tenint en compte les necessitats de les persones materials i espirituals. En aquest sentit, el Papa Francesc parla de com la política ha de deixar-se inspirar per l'amor. Si l'amor és aquest nucli més fonamental, us deia, doncs la política s'ha d'inspirar per l'amor. Això costa de dir, a vegades, no? Potser, però a mi no em costa, a mi no em costa. Perquè a la política també hi ha lloc per estimar, especialment la gent més feble, els exclosos, els vulnerables, de patir amb els que pateixen. I això ens ho han de notar, no? No per posse, no per quedar bé, no per disfressar-nos de persones que estan pròximes, no, sinó per ser-ho, ser-ho. I aquest és el reconeixement al qual hauríeu tots els que sou aquí, juntament amb mi, d'intentar que això sigui així, no? Que ens recordin per això, no? Seria bonic que ens recordin per això. Ha de ser una prioritat, sempre present en el nostre pensament i tingut en compte en els nostres projectes i decisions. Aquesta política comunal ha d'afrontar des de les seves possibilitats els grans reptes que viu la nostra societat, que coneixeu molt bé, les dificultats d'accés a l'habitatge, la crisi ecològica, el canvi climàtic, la salut mental de bon nombre de la nostra població, l'educació per a tots, l'educació per a tots, per citar-ne uns quants només, sense deixar d'atendre els grans desafiaments urbanístics. Nosaltres som una mica de coll, amb el riu, i hem de veure què farem, com ho farem, què és el millor. Això us pertoca a tots vostès, no? D'anar-ho dilucidant, no? Però és la parròquia que dona la benvinguda a tantíssima gent, nosaltres sou l'aparador, ja ho sabeu. A les parròquies, a les esglésies, es cuidava molt la façana, la façana, molt. Fins i tot Gaudí, que va ser això un intrèpid, primer va fer una façana que tot el temple. Això no es pensa prou, no? Perquè va dir, si no, no me l'acabaran, això és el que expliquen. Ell tenia una cosa tan mastodòntica, tan gran, tan única, que va dir, saps què? Si els dic que ho han de fer, no ho acabaran. Per tant, fem-ne una. I va fer la del naixement. I tota la vida hem vist una cosa que deien el temple, la sabia, i només deien una façana que a darrere no hi havia res. Jo
i hi havia estat, que darrere no hi havia res, evidentment. No? Després ho han anat fent i ara és un dels temples més meravellosos de tota la cristianitat. La catedral que s'està fent, allò que feien a l'edat mitjana, nosaltres ho estem vivint ara. I veiem que ens diuen, ara ja inaugurem la torre de la Mare de Déu. Vam inaugurar la torre de la Mare de Déu. La inaugurem, estan fent la torre de Jesucrist, que és molt alta. Ja ho saben, que només uns metres per sota de Montjuïc. Perquè ell deia, l'artista veritable no sóc jo, sinó que és Déu. I Déu va fer la muntanya de Montjuïc, no? Doncs jo no la puc superar. I va haver de fer, va dir que havia de ser més baix que Montjuïc. L'Skyline no ho volia superar. Ara, no sé si tothom ho faria. Ell era molt cristià, molt ferm, fa procés d'identificació i canonització, l'Antoni Gaudí, per més que el seu vituperen, diuen que de jove era un dandi, que no baixava, sí, però jo, tothom rebusca en la vida dels artistes el que no és positiu, no? Però era un gran personatge. Potser sí que de jove era una mica dandi. Vigilem els joves, no? Jo ja li poso que a vegades podem fer un tipus de coses que després quan t'ho recordo, quan tens 80 anys, un home, jo, allò que vaig fer, allò que vaig dir, la manera que em vestia, els cabells que duia, però bueno, era jo també, no? Era jo. I acabo, ja veieu que és per dir-vos que sou la façana. I sou, com jo dic, que veient-vos a Sant Julià, és veritat que el pas també, no? Però la façana del país és Sant Julià. És així, també perquè això us obliga molt, us obliga més, no? A tenir-ho bonic, net, gelatinat, si podem, no? Que el riu sigui accessible, sigui, i tot plegat, doncs això són reptes molt, molt importants per Sant Julià, que jo sé que també us preocupa i que també voleu que això sigui així, no? Per tant, acabo aquestes paraules de salutació a tots els ciutadans de Sant Julià de Lòria, expressant el meu desig que tingueu un bon i fructífer mandat, els que ara us toca governar el comú. Confio i desitjo que podreu desenvolupar projectes sòlids, encertats, engrescadors per a la parròquia. El vostre copríncep es troba a la vostra disposició per oferir-vos tot el seu suport, el temps que Déu vulgui i el Papa vulgui. Però estem aquí, no? Estem aquí. Aprofito per dir-vos que doncs, el senyor bisbe Conjuntó s'hi està preparant, coneix les coses a poc, acaba de venir, no? Però jo crec que l'interès hi és i també les capacitats per a fer-ho millor que jo en moltes coses i serà així, no? Gràcies per la vostra atenció i acollida. Aneu endavant, bon treball. Visca Sant Julià de Lòria i visca Andorra. Visca.